Bueno, moltes gràcies per haver vingut a tots avui a aquesta xerrada que anem a fer sobre el que és la CUP i la presentació del llibre A cop de CUP. Abans que res, dir que tot això de la CUP no ha sigut una cosa que ha vingut del no-res, ha tingut tot uns anys i uns processos de construcció i que enguany s'ha donat una fita important que ha sigut tindre representació al Parlament de la part de la nació que són els països catalans. Això és el principi de tot el que ha de ser en el procés d'alliberament nacional i social que ha de viure els països catalans. És un punt, una fita important aconseguida, però no és l'objectiu. L'objectiu en són dos i no és d'estar separeix d'això. Durant anys la CUP, la Unitat Popular, ha anat creant-se des de diferents organitzacions, col·lectius, ateneus, arreu dels països catalans. I sense aquestes organitzacions no tindria sentit el que és la CUP. Si ve a desarrelar-se de tota la base social que té, no té sentit la CUP. Pot continuar dient-se CUP, però no tindria el sentit de ser la CUP, la Unitat Popular, que estem buscant per la transformació social. I per parlar de tot això, que ha fet un treball molt important el David Fernández, igual que el Julià de Jodar, que ens parla des dels inicis de lo que és l'independentisme modern i socialista, fins als dies d'avui, poc abans de les eleccions, perquè quan està editat això no s'havien fet les eleccions catalanes i clar, això ja té un apèndix ja important que dir. Doncs David Fernández tota la vida ha estat en els moviments de barri, en les lluites de tota mena per la justícia social i és periodista de la Directa, també col·labora molt en VilaWeb, en Berria, també va ser cap redactor en Cale Gorrià, en l'edició de Països Catalans. I ara, no sé si ha editat el llibre este, que mos explicarà com va tot. Doncs res més, un fort aplaudiment pel nostre convidat. Adéu-hi. M'ha sentit jo ahir, això no m'ha fet preguntes. M'ha sentit jo per ahir, no fes preguntes. Molt bé. Doncs bona tarda a totes i a tots i gràcies. En la part més immediata i abans d'entrar en matèria, no diré gaires coses perquè si no m'emocionaré, però no sabeu la importància que té estar avui al COI, estar al centre Ovidi Montllor, perquè després si voleu en parlem quan acabi la xerrada, més particularment, perquè déu-n'hi-do personalment i col·lectivament també el que li devem a l'Ovidi des de la Vila de Gràcia, des del barri que també el va conèixer i el va acollir al carrer Sostres 3, i per tant segurament nosaltres que érem joves nascuts en la democràcia de l'amnèsia a principis de la dècada dels 90, doncs conèixer Ovidi o redescobrir Ovidi o descobrir Ovidi va ser segurament connectar amb tot un país i òbviament amb tots els països catalans. I dit això, doncs gràcies per la invitació. Disculpo la persona que hauria d'estar aquí, que és segurament el responsable primer d'aquest llibre, que és en Julià de Jodar, que sabeu que és un escriptor vinculat al món editorial, al món del teatre també, que té una llarga trajectòria també de compromís amb l'alliberament nacional i social dels països catalans des de sota la dictadura, en transició, en democràcia i en el que sigui que estem vivint avui amb els nostres dies amb aquesta crisi múltiple i polièdrica.
I per explicar una mica primer la història de la història del llibre, això, aquest llibre és un llibre d'encàrrec editorial, que no acostuma a passar darrerament, li demanen ens ho demanen al Julià i a mi en funció dels resultats històrics, no els del 25 de novembre, que també per suposat són històrics per un projecte polític com la CUP, sinó els millors resultats que té l'esquerra independentista en 30 anys de democràcia al Principat, i el 22 de maig del 2011. Són gairebé 65.000 vots, 100 regidors i 101 regidors i 4 alcaldies, i aleshores, com bé s'ha dit en aquesta taula al principi, la CUP ara es presenta com si fos una cosa nova, un bolet, el nou partit, i la CUP té una història llarguíssima, després m'hi referiré, però sí que és veritat que pateix aquell efecte formatget de la tele, que comença a aparèixer a la tele el logo de la CUP, la irrupció a Girona, per exemple, com a capital de província, i és en aquella coordenada que Columna, edició 62, demana un llibre periodístic d'aproximació, d'intentar explicar què és la CUP a gent que no sap què és la CUP. I és un llibre fet amb una mirada creuada, està fet a quatre mans, el Julià és del 42, per tant és savi per experiència, és gat vell, és més pessimista, i nosaltres venim d'una nova fornada, forjada als 80, als 90, que som optimistes, i amb aquesta barreja també és com hem, no? de posar-hi quatre ulls sobre la CUP. Vam estar treballant 12 mesos en directe i amb la gent que fa possible, amb els homes i les dones que fan possible la CUP, i va sortir aquest llibre que és Cop de CUP, que és un llibre fonamentalment això de divulgació, d'intentar explicar i posar en 300 pàgines les 5 grans preguntes del periodisme, del qui, què, com, per qui, quan, etc. És un llibre que està dividit en 5 parts, que són arrels, ànimes, veus, ressons i futurs. Cadascuna té la seva, no? El seu objectiu d'intentar traslladar una part del que és la CUP. Arrels, òbviament, és la part de la història, d'on i quan va començar aquest projecte, i imagineu-vos així, sorpresa per molta part de la societat al Principat, que quan els dius que és un projecte que com a mínim té 40 anys de trajectòria, doncs alguns es sorprenen, no? Però és així, la configuració de l'independentisme d'esquerres modern neix el 1968, en una conjuntura que tots coneixeu, doncs, de dictadura, una terrible dictadura franquista. Allà és on s'estableix una equació, que és que no hi haurà alliberament nacional sense alliberament social, i que a més ja es parla de la reunificació dels països catalans. I és veritat que 40 anys després, perquè hi ha gent que és experta en picar pedra, que obre camins i que és pionera, i avui es pot dir que l'actual cruïlla que viuen els països catalans, doncs aquella gent que en temps de silenci i contra el silenci es van activar políticament, ja van com a mínim establir quina era l'equació fonamental que calia resoldre per cercar la sortida més solidària, més democràtica i més justa a tots els problemes que viu la nostra societat. I aquesta primera part, que és Arrels, és precisament capbussar-se molt ràpidament, no?, amb una història ràpida d'aquest 1968, que en l'àmbit estricte de la CUP com a experiència municipalista, perquè la CUP és una experiència fonamentalment municipalista, continua sent avui una experiència fonamentalment municipalista, i el projecte continua sent fonamentalment municipalista, és a dir, la reconstrucció nacional, social, democràtica, a través de barris, municipis i comarques. Hi ha un segon punt, una clau de volta que és important per entendre la història de la CUP, que són els antecedents municipalistes, i malgrat a l'època de transició sí que és veritat que va haver-hi diverses experiències, els tres referents a Catalunya, al Principat, que van marcar el que més endavant seria la CUP que avui coneixem, són les experiències municipalistes de Sant Pere de Ribes, del Cop de Ripollet i, òbviament, d'Arbúcies, que és la primera CUPA, era la candidatura d'Unitat Popular d'Arbúcies, que no tenia res a veure orgànicament amb la CUP, però sens dubte són les tres primeres llavors que el 1978, doncs, ja es llauren i es reguen en cura i creixen avui encara amb força. UM9 segueix a Sant Pere de Ribes, Arbúcies ha tingut l'alcaldia i l'ha perdut, i ha sigut un altre procés, i el Cop de Ripollet avui és ni més ni menys que la segona força política del municipi. I es fa la història després, que penso que
avui molts la coneixeu, de què és l'independentisme, que aleshores se'n deia de combat, quina és l'experiència de propaganda armada que va sopassar a Terra Lliure, quina ha sigut la història convulsa també de l'independentisme a la dècada dels 80 i dels 90, com el 92 també hi ha un fi d'etapa, un fi de cicle, que visualment tots recordarem com l'operació Garzón i posteriorment el macrojudici que realitza el 1995, que va paral·lel a un altre procés que ve de finals dels 80, que és l'auge de l'independentisme i l'eclosió de l'independentisme sociològic, que si ho posem en línia estadística doncs ha anat pujant progressivament fins avui, en el cas de les darreres enquestes, doncs d'aquest 51% que ja està obertament a favor de la independència. I malgrat tot això, els picapedrers, per dir-ho així, jo dic des de fora, perquè mai he militat orgànicament en l'esquerra independentista, continuen picant pedra i continuen pensant que la clau de volta per avançar cap al ple alliberament continua estant arran de carrer, arran de contradicció, arran de conflicte, i mantenen la flama d'allò que s'havia elaborat i consensuat i definit el 1968. És una certa travessia del desert entre el 1995 i el 2000 i el 2003, segurament amb experiències de resistència al territori concretes. Hi ha un procés que és el procés de Vinaròs, on participen organitzacions de l'esquerra independentista que aleshores ja existien, com Endavant, com l'MDT, com tota la xarxa de Casals que s'havia començat a forjar enmig de la crisi, enmig dels 90. El 91-92 a Barcelona ja hi havia dos casals independentistes només, no? El de Sants i l'embrió del que seria el de Gràcia. Avui estem parlant de més de 150 casals, i sense aquests 150 casals és impossible entendre, no?, aquestes dues dècades d'anar llaurant la terra, quins són els fruits que s'han recollit. 2003 sí que marca marca una reaposta per l'espai municipalista. La CUP com a tal neix el 1986, això m'ho he saltat, perdoneu, que és quan l'assemblea municipalista, l'esquerra independentista, fruit d'un debat col·lectiu, entenc que el municipalisme és un estri, pot ser un estri de transformació i un estri sobretot de repolitització de les classes populars, quan el 86 doncs el frau de la transició pràcticament ja havia fet metàstasis en el moviment popular. No? El 2003 es reprèn aquesta aposta, són experiències gairebé a vegades disperses, hi ha CUPs que en aquell moment es presenten poques CUPs a les eleccions del 2003, algunes fetes amb tres persones en un bar, com la de Sallent, per exemple, però obtenen quatre regidors. El 2007 n'obtenen 22 i el 2011, com ja he dit, n'obtenen 100 regidors i els millors resultats, doncs això, presentant-se al 10% dels municipis, doncs obtenir 65.000 vots no està gens malament. No? El llibre acaba, el capítol d'història, perquè la història afortunadament és dinàmica, dialèctica i continua, però en el cas del capítol del llibre acaba al març de l'any passat, del 2012, quan l'Assemblea Nacional de la CUP, on participa tota la militància, una persona, un vot, decideix, torna a decidir, perquè era un debat constant que estava viu i que generava posicions diferents, no generaven conflicte intern, però sí dues posicions clarament diferenciades de si s'havien de presentar o no a unes autonòmiques que en aquest cas estaven previstes pel 2014. La votació queda 156 a 155, imagineu-vos quina és les ànimes de la CUP en aquest sentit. Ara sempre diem que és una sola ànima, el que passa que l'hemisferi esquerre veu les pors, veu els riscos de fer-ho, no? I aquí hi havia gent que pensava que encara no era el moment, que el creixement immediat a tants regidors encara faltava molt forjar-se en el municipalisme, no? Que no podia anar tan de pressa, i altres, òbviament, que veien l'estructura i sobretot el moment polític que reclamava que el temps polític o ja estàs o t'atropella. No? Per tant, uns veien les pors i altres veien les apostes que calia fer, però tot això des de, no? Des d'un treball col·lectiu i unitari. Això va ser la decisió que va prendre la CUP, per tant la CUP decideix que no es presenta, i aquí es queda la història, que quan acabi el recorregut pel llibre hi tornaré, perquè és una part de la història que ja no està al llibre, sinó que és història avui, encara avui, viva i dinàmica. Allà acaba la part de les arrels, el llibre aleshores entra en la part d'ànimes, i això va ser una anàlisi que vam fer conjuntament amb el Julià, que era entendre el moment polític del 2011, què passava als Països Catalans, no el 22 de maig de les eleccions, sinó el 21 de maig. Quin país teníem en aquell moment
i es fa doncs, una radiografia, una cartografia política. Penseu que en aquells moments doncs, aquí teníeu a Camps imputat, Matas estava imputat, a Barcelona implosionava el cas Pretòria i venien del cas Palau, és a dir, estava en la metàstasi de la corrupció vinculada a la implosió del tsunami immobiliari als països catalans. Fèiem l'anàlisi també de classe, és a dir, 3 milions de persones pobres, 1,7 milions a l'atur, 150.000 desnonats en la crisi, i explicàvem també la dinàmica dels moviments socials, que s'havia anat covant en aquests 20 anys que aparentment no havia passat res, però moltíssima gent s'havia reconegut els uns als altres arran de terra i arran de barri, i havien construït casals i ateneus. A Barcelona, en el cas de l'àrea de l'espai urbà metropolità, havien conegut la insubmissió, havien conegut l'ocupació, havien conegut l'ecologisme, havien conegut no, doncs l'antimilitarisme, el cicle també de l'altermundisme i les grans mobilitzacions contra l'Europa del capital i la guerra, i òbviament doncs, el naixement de la CAL, la cultura popular que es dinamitzava arreu del territori, i per tant, malgrat no apareixia en el discurs oficial, sí que hi havia per sota, no? Moltes persones anònimes que estaven treballant i picant pedra. Sense entendre allò, aquell cicle segurament és impossible entendre perquè avui hi ha 150 CUPs arreu, de, no? arreu dels països catalans i d'on venen i on arreglen. I un cop fet això i fet l'anàlisi del moment concret, polític, econòmic, també cultural, doncs analitzàvem quins eren els resultats de la CUP a les municipals, i quin havia sigut el seu impacte polític i quines havien sigut també les seves pràctiques polítiques immediates, és a dir, com es passava de les paraules als fets. La prova del cotó val a dir que era molt, molt, molt positiva. També aquí incorporàvem la implosió del 15M, 7 dies abans de les eleccions municipals, i sobretot i també, perquè és la nostra pròpia història, el cicle de sobiranisme, aquest cicle que s'ha dit de sobiranisme transversal, doncs que el Principat va començar el 2006, no? amb les primeres manifestacions de la PDD, després va venir la primera consulta, les 555 consultes, va venir la sentència de l'Estatut, no? etc. Era una anàlisi de conjuntura. Vaig ràpid, perquè soc millor en les preguntes concretes que en les grans exposicions, i serà més interessant, segur. A Hores d'Ànimes passem a Veus, que és donar la paraula als protagonistes, és a dir, aquells que fan possible la CUP. En època de retallades és un capítol extremadament retallat, perquè vam entregar, fruit de l'emoció i de la passió, un original de 1.000 pàgines, i òbviament Edició 62 ens va dir que llibres de 1.000 pàgines feia molts anys que ja no s'editaven i que per tant s'havia retallat. Era la part de Veus. Eren dues parts fonamentals, una era l'entrevista, després m'hi referiré, i la primera era la sort i la confiança que va dipositar la CUP en aquest llibre per obrir-se de bat a bat i deixar-nos, capbussar-nos dins de la CUP, allò, obrir, no?, i veure què hi trobàvem. I vam fer una enquesta bastant densa i llarga al 65% dels regidors i regidores que van sortir escollits, que és una bona mostra des d'un punt de vista demoscòpic i sociològic, i per tant d'aquella enquesta extraiem un perfil, un retrat robot, si voleu dir així, de qui és la CUP i quines sensibilitats polítiques té, quina extracció de classe, quines preferències literàries, culturals, quines altres participacions en altres espais socials, culturals o esportius, i intenta fer un perfil també plural, afortunadament, de quines persones composaven la CUP. I l'altra part, que era la part interessant, que és la que no està al llibre, però sí que la vam penjar, està a la xarxa, corre a la xarxa, està penjada en un blog que vam habilitar a VilaWeb, són les 20 entrevistes en profunditat a 20 persones de la CUP. 20 persones que aquí sí que hi havia una selecció des de la perspectiva de gènere, des de la perspectiva territorial, des de la perspectiva generacional, gent de 60, gent de 20, gent de 30, gent d'una gran ciutat com Barcelona, gent d'un poble petit com Viladamat, on una persona és alcaldessa, no? la Irene, i segurament per nosaltres és la part més interessant del llibre, perquè és no fer de mercenari ni de traficant, sinó que és posar en contacte directe el lector i la lectora amb els protagonistes. I la veritat que és el calidoscopi més interessant que hi ha de la CUP. Fruit d'aquest llibre, està ja per la quarta reimpressió, aquest llibre l'editarem nosaltres, no? Serà gratuït, el farem en PDF, edició, i a la propera Assemblea Nacional de la CUP
doncs es regalarà, perquè pensem que continua sent avui encara un bon material per entendre quines són les persones i les inquietuds que conformen aquest projecte polític. Raons, que és el quart capítol, la quarta part del llibre, era una rèplica a veus, òbviament, i era no tant que parlin ells des de dins, sinó que parli la resta de la societat des de fora. I és una recopilació de 80 opinions dividides en 7 àmbits socials, on li hem demanat a persones de l'àmbit polític, de l'àmbit sindical, de l'àmbit cultural, de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit periodístic, de l'àmbit cultural dels Països Catalans, com veien la CUP des de fora. I aquí opina, doncs, des de Convergència fins al PSC, fins a Iniciativa, fins a Esquerra, fins al Josep Fontana, fins al Salvador Cardús, fins al Joan Subirats, fins a Rita Marzoa, no? Un recull coral de veus, també contradictòries, no? També se'ls preguntava per si pensaven que havien d'anar autonòmiques o no, i era un test, no? Sobre la pròpia CUP, però en aquest cas vist des de fora, i que pensàvem que a un lector o lectora interessat en saber què era la CUP, doncs li podria ajudar molt veure les opinions crítiques. Moltes d'elles són opinions crítiques, no? sobre la CUP, crítiques en el sentit des del respecte i des de la distància i, òbviament, l'antagonia ideològica i política, però era, bueno, és un recull prou ampli de com es veu la CUP, amb els seus esbiaixos també, perquè també hi ha molts estigmes sobre la CUP que no s'adiuen o no s'escriuen a la seva realitat, que és molt més complexa. I finalment hi ha un epíleg, hi ha un últim capítol que es diu Futurs, en plural, que és un doble epíleg. Un, que és una taula rodona que vam fer amb 8 persones de la CUP sobre el futur, i que segurament és la part més filosòfico-política de cap on hauria d'anar, no? Què és el que li espera la CUP i quins temes haurà de resoldre i quines contradiccions haurà de saber d'autogestionar o conviure amb elles. I una última, que és un epíleg molt accidentat, no m'extendré, perquè era l'epíleg que aquest llibre es va tancar, el vam entrar a l'original al juliol de l'any passat, abans de l'estiu. A principis de setembre estàvem fent la galerada final, i quan estàvem fent la galerada final, que pràcticament s'anava a màquines, doncs va haver-hi una diada històrica que va desbordar no només els carrers, sinó també el marc institucional nascut a la reforma impune del franquisme de 1978, i va haver de fer, no?, allò, l'últim paràgraf dient: hi ha hagut una manifestació històrica, això ja s'anava a màquines. I aleshores, 7 dies després, 8 dies, 9 dies després, el 20 de setembre, doncs aleshores president de la Generalitat i actual president, Artur Mas, doncs convoca eleccions anticipades, i per tant tornem a fer un altre paràgraf. I aleshores també ens diuen des de la CUP que hi haurà Assemblea Nacional Extraordinària a Arenys de Munt, i que per tant segurament hi concorreran a les autonòmiques, però com el llibre era una altra voluntat, que era explicar què era la CUP, doncs ho deixem allà, amb la primera errata del llibre detectada, que és que posa que l'assemblea es farà a Arenys de Munt, perquè així estava convocada el 13 d'octubre, però finalment es fa a Molins de Rei. Vull dir, podríem haver estat fent epíleg a l'epíleg a l'epíleg durant 30 dies més. I aquí clou el llibre amb annexes estadístics sobre la participació i la irrupció electoral de la CUP des del 78 fins al 2011, perquè en totes les eleccions municipals hi ha hagut candidatures de l'esquerra independentista, encara que fossin només experiències locals i puntuals. I la resta és una història que més o menys coneixeu, que també té les seves dates. El 13 d'octubre a Molins es decideix, aquesta vegada per un ampli consens, que sí es concorre per primera vegada a les eleccions autonòmiques. No és una decisió que es pren en 3 setmanes, allò que transcorre entre el 20 de setembre, que es convoquen, i el 13 d'octubre. Si no, hi hauria trampa i algú ens podríem perdre, però sí que és veritat que hi ha una decisió a l'Assemblea Nacional de març del 2012, que m'hi referia abans, de l'empat tècnic, on el secretariat nacional i la mateixa assemblea, segurament en perspectiva ja es pot dir, pren una decisió prou encertada i prou sàvia, que és a la llum d'aquest empat que tendia a l'infinit, no?
habilita un espai de debat on estan totes les sensibilitats, que és una comissió de vida institucional, on aquestes sensibilitats que no es posaven d'acord comencen a treballar per posar-se d'acord i dir què hauria de passar perquè ens presentessin, quines són les pors, quines són les tensions i com ho fem. Sense entendre el treball que aquesta comissió, que va ser molt fa entre el març i el setembre del 2012, és impossible que en gairebé 3 setmanes la CUP, que després del 20 de setembre, òbviament, convoca un procés assembleari propi de la seva pràctica de radicalitat democràtica i, per tant, hi ha assemblees locals que discuteixen si s'ha d'anar a les eleccions, amb quin programa i sota quins plantejaments, i quines persones han d'estar a les llistes amb un procés que es va fer de llistes obertes. 13 d'octubre l'Assemblea Nacional diu que sí, aprova el programa de 26 pàgines fet també, no?, com una síntesi del que és el programa Marc de l'any del 2012, que eren gairebé 300 pàgines i que és un programa elaborat amb la calma necessària i amb la profunditat imprescindible. I la resta, ja ho sabeu, 5 setmanes de bogeria absoluta, on la CUP no fa cap miracle. La gent diu el miracle de la CUP, i és veritat que digués miracle, perquè fent una campanya contra el silenci, sense aparèixer als mitjans de comunicació, i amb una dualitat absolutament significativa, que és que les campanyes antigues han passat a la història, és a dir, els únics cartells que veies al carrer a les últimes eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya eren els de la CUP, perquè la gent ja fa campanyes per les xarxes socials, que la CUP també, però per la tele, esperant el seu minut de glòria que li toca al bloc electoral, i els partits polítics convencionals o tradicionals s'han afeblit molt. I fa una campanya que la fa porta a porta, pam a pam, boca a orella, barri a barri. També això té elements per quantificar-ho, són més de 450 actes desplegats arreu del territori en 5 setmanes on participen més de 35.000 persones, i és aquest boca a orella el que aconsegueix, no?, doncs que allò que vam dir com a cavall de Troia doncs hi rompi la nit del 25 de novembre. Ja m'han dit que havia de portar la samarreta del COI, però em vaig posar a la Xàtiva aquell dia, ja em disculpareu, la propera prometo canviar-me la samarreta o anar alternant-la, i aleshores allà comença, com s'ha dit aquí també, no és ni absolut, és un instrument més del que disposa el projecte polític Unitat Popular. Tenim una caixa d'estris i tenir 3 persones al Parlament és simplement un estri més. En aquest cas, un estri que és una caixa de ressonància important perquè et permet, no?, posar veu a la veu del sense veu, però anem amb molta calma i sabent que la centralitat i l'epicentre del projecte polític de la CUP continua sent la força de la gent i la força de les lluites socials i populars al carrer, al centre de treball, a l'escola, on pertoqui. El procés ha sigut tan vertiginós que, clar, encara no està decidit, ara precisament està la CUP en un procés assembleari, més calma, afortunadament, que el tancarà el proper 17 de març, que és exactament com es vol plantejar la lluita al Parlament, no?, i sent un útil de treball, que és el que es vol prioritzar. I en aquests moments, doncs, hi ha un debat obert a les assemblees locals, territorials i finalment a la nacional, que aprovarà les prioritats de treball, no només al Parlament, sinó que també haurà d'aprovar moltes més coses, no? I aquí queda oberta la història de la CUP. Hi ha molts més elements segurament d'anàlisi de conjuntura, de per què aquests 126.000 vots, no?, d'on han vingut, i aquí hi ha la intuïció i hi ha les poques dades que hi ha, perquè com la CUP no és cap màquina electoral, ni té aparells d'anàlisi electoral, ni falta que li fan, no?, el que té és connexió amb la realitat i les pròpies classes populars, que són protagonistes i actors i actrius polítiques, doncs el que sap és que aquests 126.000 vots segurament es divideixen en 3/3, que no significa que siguin iguals, 3/3 iguales, però una part és allò que recull de l'experiència municipalista, és a dir, allò que ja va aconseguir el 2011, sabent que el vot municipalista canvia de comportament. Moltes vegades hi ha gent que vota la CUP perquè té una confiança i pensa que és el millor instrument d'intervenció municipal, però igual en clau autonòmica vota altres coses. Un altre terç que és un vot de l'abstenció, el qual és motiu d'una profunda esperança, perquè la despolitització forma part també de les armes del sistema, el no creure en res ni en ningú forma part també, no?, d'aquest nihilisme polític, que al final el que permet són les fórmules més subtils de dominació i de desesperança, i una tercera part que ve d'altres formacions polítiques, gent, o sigui, bases o votants d'altres formacions polítiques d'esquerres, que abans votaven, doncs, amb menys o amb major o menor convicció,
era un vot de mal menor i aquesta vegada voten més convençuts. D'aquest tercer bloc, ara sí que ja està un últim estudi que ha sortit del GSOP, que l'hem estat llegint, i malgrat el que pugui semblar, ells el que diuen és que la primera força, el vot que rep la CUP d'aquestes eleccions, en primera instància és d'altres formacions, del bloc altres formacions és d'Iniciativa, després d'Esquerra, després de Solidaritat, en el context que Solidaritat és un projecte polític que electoralment té molt poca vida, perquè és 2010 i 2012, i ja hi ha una mica més a la cua, però significa que tenen també vot socialista. I això és la CUP a vista d'ocell, però si no, vista des de dins. I la resta disposat a respondre a totes les preguntes, ja segurament més polítiques, sobre allò que us interessi, sobre el llibre, sobre la CUP, sobre la història, sobre per què aquesta aposta política per part de l'esquerra independentista i de les organitzacions de l'esquerra independentista, quina és la santa virtut segurament i motiu d'esperança segurament, que és aquesta complicitat, més que coalició, aquesta complicitat que s'ha pogut establir amb la resta de moviments socials, que també tenen una llarga trajectòria als Països Catalans, des de fa també més de 3 dècades hi ha gent vinculada a moviments socials no partidaris, no polititzats, o sigui, sí polititzats, però no partidaritzats, i quina és aquesta coctelera màgica, aquest laboratori, que avui encara és la CUP, que ho diu, que el futur és... Avui estem en la pitjor crisi des del final de la dictadura, en tots els terrenys, en el nacional, en el socioeconòmic i en la crisi de la democràcia mateixa, i la convicció de la CUP és que o ens en sortim entre tots o no ens en sortirem, que el que estem és al final d'un cicle, al final d'un règim que es comença a caure i a esquerdar, i això avui el que travessa el món és... el món es divideix entre la por i l'esperança, són les dues barricades que hi ha. En un període de crisi del capitalisme, quan el capitalisme entra en crisi i no hi ha alternativa política i socioeconòmica, tots sabem quines dinàmiques polítiques s'instauren, és a dir, creix l'autoritarisme, creix el control social, creix la feixistització de la societat en termes generals, i l'altra és la construcció d'alternatives holístiques i globals, que és on està capficada la CUP, i amb això està desplegant totes les seves energies. I finalment la CUP és una sort també, amb les noves dinàmiques de zapatisme urbà, que enllaça amb el catalanisme polític més dinàmic que ha sigut aquí, s'ha avançat quan les classes populars han interromput, per una banda, i han irromput en la resolució i les solucions polítiques a les crisis que vivia, i per tant el projecte fonamental de la CUP és que les classes populars tornin a recuperar el seu protagonisme i siguin un actor polític que simplement respon als interessos de la majoria, i això ja és dir molt. I la resta, em callo. Ja podem parlar del que vulgueu, de capitalisme, de Països Catalans, de financiarització de la crisi, de corrupció, de sobres, d'aeroports sense avions, d'aves sense passatgers... Preguntes. Ara la CUP, que va néixer com un projecte municipalista, arran d'aquestes últimes eleccions de decidir presentar-se, deixa un poc a banda del projecte municipalista per convertir-se també per moltes mirades en un referent polític, no com una sectorial sinó com un tot, com un partit. Clar, tot això també comporta uns riscos. A l'entrar dins del Parlament català, que jo crec que anirà un preu de categoria, però també el que és la CUP com a partit, no sé si millor pot estar a el que és l'altura de les circumstàncies. Jo dic perfectament perquè una vegada entres dins de joc electoralista, doncs moltes vegades hauràs de rebaixar també el discurs i pot caure també
dins del parany de el que seria una socialdemocràcia, no? Podria arribar ahí en tot aquest aspecte. I va deixar una cosa que vaig veure jo va ser en lo que és la votació de la declaració d'independència, perquè hi ha una animalada de crítiques per un bàndol i per l'altre, no? De les abstencions i de vot a favor. Clar, no pots acontentar la tonatge. No? Que és un poc el que ha dit jo, el que heu intentat fer, no? Contentar tant als que no haguen votat en la vida aquesta declaració d'independència com als que haguem votat sense pensar-se en moment, el que també suposa. No? T'has ben informat. Pues això. Sí, sí, no, estàs molt ben informat, és així, eh? No, dic que està molt ben informat, que és així, la votació, un dels motius és que també hi ha elements de contingut polític, eh? Però, te'n dic tot, així, com has dit moltes coses, mira, de la qüestió de que siguem, de que de sobte siguem grans, o que siguin mediàtics, anem a dir-ho així, això sí que genera, i està generant disfuncions, és veritat, eh? Que la CUP és... Som tres i un escuradents, per dir-ho amb carinyo al Parlament. Sempre hem dit que tres diputats no canvien cap país. No? Clar, jo pot ser un cavall de Troia de tres, però que els espartans de veritat són els 126.219 vots, no? que milers de persones han diputat. Per tant, hi haurà força de tres persones allà en funció d'uns vasos comunicants i que hi hagi una capacitat d'incidència, de mobilització i de resistència al carrer. En aquesta mesura és com serà, no? Quan serà útil el fet que la CUP tingui tres diputats al Parlament. Respecte al projecte, continua sent el municipalisme, jo penso. O sigui, un dels elements de consens de la decisió de la tardor de concórrer és que es decideix en funció d'un escenari polític molt concret i molt excepcional pel nostre poble. És a dir, triple excepcionalitat, li dèiem, la nacional, la institucional, no? Per dir-ho així, la socioeconòmica i la democràtica, i que per tant era la conjuntura la que ens deia aquesta vegada sí que toca estar perquè hem de donar la cara per la nostra gent, no? i pel nostre poble, per la nostra gent entès com la majoria, social. És veritat que altres disfuncions és les organitzatives, és a dir, no? Que a més no és ni un partit polític, jo diria que és un espai de lluita política, no? La CUP, i per tant aquí també s'ha d'activar un canvi de cultura, no? No és, i trencar la cultura de la delegació, no? de la fi de la partitocràcia, afortunadament cal dir, no? De les formes de fer política, i per tant d'unes formes on l'assemblea, l'autogestió i els processos d'autoorganització són molt importants, no? I jo crec que el procés de creixement de la CUP també ha sigut molt zapatista, és a dir, hem anat a poc perquè teníem molta pressa i sobretot perquè som de marató i que això és una cursa molt llarga. I CUP, n'hi ha hagut CUP, la CUP mai ha crescut com a franquícia, no? I ara anem al COI a fer una CUP, no? O sigui, hi ha hagut CUPs on la gent del territori s'ha volgut autoorganitzar, no? Sota un projecte com el de la CUP. I hi haurà CUPs on la gent vulgui que hi hagi CUPs, però la CUP no anirà a fer un creixement piramidal o en franquícia de creixement. I això sí que és veritat que hi ha un debat molt, molt interessant, que jo crec que la CUP encara té irresolt, que és el de què significa la veritat popular al segle XXI enmig de l'Europa del capital i en concret el sud d'Europa castigat, no? per les pitjors mesures i matxacat, no? Amb unes derrotes de les esquerres que venim, no? De la derrota de les esquerres, aquí la gent s'oblida i té memòria de peix, però les retallades a escoles i hospitals de Catalunya les va començar una cosa que es deia tripartit fa dos anys i fa 24 mesos, vull dir, no ni lo tempore, no? Vull dir, ja està, aleshores això també afecta i també hi ha una fragmentació terrible del que abans es deia classe obrera, no? Que encara existeix, llavors tenim un segment de la població treballadora que respon a l'esquerra convencional, clàssica, si voleu, d'un sindicalisme de concertació propi de l'estat del benestar i uns partits d'esquerra clàssics, i tot això, la gran crisi és aquesta, que el projecte socialdemòcrata europeu s'ha estavellat. Això et responc la pregunta que em deies del risc de després de si podem ser socialdemòcrates, jo crec que no, perquè el sistema ha entrat en fallida, el sistema europeu, que precisament el que estem denunciant és que el que ha entrat en col·lapse, no? Ha sigut el gran projecte europeu socialdemòcrata que s'han anat en orris. I el debat que deia de què significa la unitat popular, també amb això, perquè hi ha un segment
social, que és un terç segurament, que és una generació que som generació d'exclusions, no? Estem exclosos, ho hem estat exclosos d'aquest circuit i que som els fills i les filles dels nostres pares i les nostres mares. Hem estudiat, hem fet màsters, no? Mai hem passat dels 1.000 euros, el meu entorn personal volta pel món des de fa anys, vull dir, ha emigrat no? per guanyar-se la vida, i aquí hi ha una contradicció també entre les esquerres, no? I són formes de fer diferent, no? O sigui, una cosa, a mi el sindicalisme oficial un dia vaig dir que no em representava i es van enfadar molt, però no dia no em representaven en plan despectiu, és que no em representen. Com a segment laboral no em representen. On jo treballo, on jo he treballat, no hi ha conveni col·lectiu. O sigui, és el sindicalisme d'avui és treballador fixe de la indústria, allò que altres, alguns tenen a dir oligarquia, no? Obrera, i és oligarquia obrera. Perquè SEAT encara avui cobra 2.900 euros al mes, no? Són molts calés, no? I és indústria, la indústria que desapareixerà, i el 80% de la joventut cobra menys de 1.000 euros, i treballador de la funció pública, que és un sector públic que nosaltres defensem, no? I això ha sigut l'eix vertebrador d'aquestes esquerres que han entrat en col·lapse. Però en tot cas, on anava és que models d'organització, de formes de fer política, de partit, si vols, jo crec que també s'han d'actualitzar al segle XXI, no? I la CUP és veritat que és organització política, ho és estatutàriament des del 1986, però també és espai polític, sobretot, i també és xarxa, no? Perquè ha sigut generar moltíssimes complicitats i moltíssimes formes plurals de com decideixes implicar-te o activar-te políticament o socialment. I l'última, que era la de la part de rebaixar el discurs, jo crec que no. El que passa que el que estem sotmesos és a la dictadura de la imatge, que és terrible, i a la perversitat de la societat de l'espectacle. I aleshores t'has d'acostumar, que nosaltres estem acostumats a fer assemblees, a debatre pausadament, serenament, reflexivament, clavant els colzes i estudiant, i resulta que et posen una carxofa al davant i has de descodificar un discurs polític certament complex, perquè és profund, perquè va a les arrels de les coses, perquè és radical, i l'has de resumir en subjecte a verb predicat, no? I això és una, o sigui, és una animalada de la simplificació. I amb això sí que ens podem sentir esclaus. Però per tant també has de desobeir, no? O has d'inventar, has d'intentar generar altres marcs. Vull dir, nosaltres no confiem en la comunicació de la nostra acció política, de les nostres idees, de les nostres propostes al micro de Catalunya Ràdio, no? Això seria un error, això seria convertir-se en política. El que hem de fer és assemblees, com estem fent ara, assemblees de base i explicant-ho boca a orella. Per tant, aquí sí que hi ha un risc, perquè hi ha una eròtica del poder, ja existeix aquesta eròtica del poder, i en 34 anys des de la transició doncs està prou vist com ha funcionat i quants encisos i quantes frustracions ha acumulat les esquerres convencionals, les d'alliberament i les radicals. Per això sí que s'ha d'estar atent, i per tant el que cal és comunicació directa sense intermediaris i sense flaixos, no? I la resta és, quan surtis en aquests espais, intentar, no?, que no et donin més hòsties de les que et corresponen justa o injustament. I respecte al sí crític, que és un debat també que ja ha generat moltíssim debat i que es podrien dir moltíssimes coses, és veritat que jo penso que el més important és explicar el relat, no? Això hi ha tres nivells diferents. El mediàtic, que hem conegut, no? El parlamentari, si vols, perquè hi ha hagut moltes reunions on hem participat a dos bandes bilaterals amb els cinc partits que teòricament incorporaven el dret a decidir en el seu programa, i això incloia el Partit dels Socialistes de Catalunya, i després la pròpia CUP, no? Que finalment és la que decideix, perquè aquestes tres persones que estem allà som com un nucli local més de la CUP, som una assemblea més de la CUP, i per tant qui decideix és la CUP en si mateixa. I com sabeu, això es va decidir amb el Consell Polític del dissabte 19 de gener, això es va votar el dimecres 23 de gener, i en aquell Consell Polític és veritat que el consens ampli, i jo diria que unànime, és un sí crític, i el gran debat que va haver-hi, que va durar 5-6 hores, era com es materialitzava aquest sí crític. I aquí estaven pràcticament totes les opcions, menys en contra. Es van valorar totes les opcions, l'abstenció, el vot de 3 a favor, el 2-1, l'1-2, i finalment ponderant les sensibilitats de les territorials, perquè ja estaven present totes les assemblees territorials, doncs s'arriba aquest consens amb una porta oberta, i es fixen quatre punts, no? Que és si aquesta declaració es modifica en les següents 72 hores, doncs es podria votar a favor. Com sabeu, els quatre elements
que tampoc eren irrenunciables, irreversibles, i si no marxem de la taula, era l'aportació que fèiem, eren el reconeixement d'un marc cultural, històric i social comú, no? Que són els països catalans. Sabeu que això va aparèixer als preàmbul, a la declaració final apareix al preàmbul sense citar-ho, els territoris històrics amb els que tenim, i els preàmbuls, quan aproves una proposició d'aquesta mena, passen a la paperera de la història, és a dir, el que queda després publicat és només l'articulat de la proposta. A la segona era, tothom ha dit, és que estan contra la Unió Europea, i dic, nosaltres no dèiem de posar estem contra la Unió Europea. Nosaltres dèiem una cosa que vam dir en campanya, abans, durant i després, dèiem, nosaltres no posem condicions al procés cap a l'autodeterminació, però no acceptem que ens siguin posades o imposades. I quan tu poses Unió Europea i serem Unió Europea, ja m'estàs definint quin model social, econòmic, ecològic, energètic, de transport, de dominació, de relació nord-sud i de ser un engranatge en un món absurd d'injustícia i desigualtat. La OTAN també s'incorpora allà, l'Eurocrit, no posem res i ja està. Posem marc europeu, perquè som europeus, només faltaria, i mediterranis, i internacional, i ens referim al dret, al poc dret internacional que hi ha, o al molt, doncs com el Pacte Internacional, no?, de Drets Civils i Polítics, que és el que reconeixia l'autodeterminació. I per tant dèiem, no posar res, nosaltres no posarem, volem la, no?, els països catalans més lliures, més justos, més solidaris, més postcapitalistes i més cooperatius, no posarem el nostre model, per tant neutralitzar, no?, un model econòmic determinat, més encara quan tenim la crisi que tenim. Hi havia dos elements més, que era la transparència del procés i la nostra autosinceritat, és a dir, aquí finalment hi ha un conflicte de sobiranies. És veritat que la declaració verbalment, etimològicament, trenca la Constitució del 78, perquè estableix un nou subjecte polític sobirà, i per tant trenca amb el primer article, que és que la sobirania resideix en el poble espanyol, però dèiem que això també s'havia de clarificar, i que s'havia de clarificar que el conflicte fonamental, si ho havíem d'explicar al món, era entre legitimitat democràtica, és a dir, la majoria del nostre poble que està a favor de la lliure determinació, i la legalitat constitucional, i que això necessàriament implicava que en algun moment has de fer un pas endavant. Un pas endavant a un lloc on no hi ha res. No? Sí, has de fer el pas i crear una nova institucionalitat i una nova legalitat, no?, que és la pròpia, la constituent, de constituir-te com a subjecte polític. I per tant fèiem una apel·lació a la desobediència institucional i o civil en el cas que hi hagués bloqueig del procés, que és el que passarà. I l'última, que sí que es va reconèixer i es va incorporar, per ser sincer també, perquè Iniciativa també ho va reclamar, era el reconeixement a què érem on érem per l'activació popular, per un cicle sobiranista han participat milers i milers de persones, i que el procés havia d'incorporar tota la societat. I abans, durant i després, l'activació i la implicació de totes les persones que fan el país era cabdal per arribar a bon port, si volíem arribar a bon port. Això és la part més tècnico-política de les negociacions, que van acabar per nosaltres el dimecres a la 1:30 de la matinada. Quan vam trucar i vam dir, aquí no hi ha cap canvi, després de 8 reunions, nosaltres som els que vam fer la proposta de reunions a taules de 5, és a dir, que no calia fer bilateralitat, que ens havíem de sentar tots i buscar el mínim comú denominador. Òbviament hi havia el pes del debat col·lectiu de la CUP, i després hi ha elements de fons que, per responsabilitat segurament, doncs el Quim Arrufat, que jo penso que és qui va exposar, primer perquè ho va treballar ell, qui va fer l'exposició d'un quart d'hora en seu parlamentària per justificar el nostre vot, jo penso que va fer una intervenció amb una argumentació política més que sòlida, és a dir, qui vulgui entendre no? per què vam votar jo, doncs és un quart d'hora de vídeo que ho explica perfectament. Però sí que hi ha dos temes de fons, que és que nosaltres encara ningú avui, des del 21 de setembre de desembre, que vam dir mà estesa per autodeterminació, ningú encara ens ha explicat de què va la pel·lícula. Ningú. Ni Convergència, ni Esquerra, ni el govern. Ningú ens ha dit, mira, el projecte, no? Dos, i al principi pensaven que ens ho estaven amagant, i ara és una opinió personal, i jo començo a pensar que és que no ho saben ni què estan fent. O sigui, que no, estan improvisant, que és lícit, jo a la meva vida he improvisat moltes vegades, no? Vull dir que no passa res, però ho dius, no? L'altre és, que la CUP també ho va dir, jo ho va dir Quim molt bé, que és, estan confonent obra de govern un procés polític cap a la llibertat. I si barregen les pitjors retallades que vindran, que són les d'aquest any, que és tot el que s'ha retallat en 2 anys, ens ho retallen aquest any amb un de sol,
si barregen autodeterminació i retallades, ja està. Aquí s'ha acabat el procés. Perquè vincular autodeterminació i retallades amb un país que té, en el cas del Principat, no? Al novembre tindrem 600.000 persones que no és que no sàpiguen com arriben a final de mes, és que no saben com el comencen, perquè no tindran cap ingrés, ni laboral ni per suports. No? Aleshores, jo crec que hi ha confusions de veritat, i després, òbviament, hi ha la desconfiança històrica, argumentada i acumulada de què ha significat la burgesia catalana, no? En moments claus de la nostra història. No? I la burgesia catalana en aquests moments és una cosa homogènia. No? Com més quartos i més negocis, més contraris al procés. La setmana que ve, Foment del Treball Nacional, la principal patronal fa un acte pel pacte fiscal. No? Aleshores, són dilemes que jo penso que la CUP ha posat molt, molt sobre la taula. I és veritat, sincerament, avui a més està en el coi s'ha de dir que la qüestió dels Països Catalans s'hagi tractat com s'ha tractat és de vergonya pròpia i aliena. Hi ha coses que no tenen... O sigui, ho ha defensat més Iniciativa, que ho van posar a la seva proposta, Països Catalans, no? Iniciativa, la seva proposta, que nosaltres si la manteniu, us la votem. Perquè hi ha una cosa que tampoc s'ha dit, que és que nosaltres sí que vam votar per la sobirania, perquè vam votar la nostra declaració. Ens podeu dir autistes, no? I que jugàvem al solitari, el que vulgueu. Nosaltres vam votar a favor de la nostra declaració, és l'única que es va mantenir, la vam mantenir les nostres 8 punts, i a la dels altres vam donar un vot a favor i dos vots crítics. Vam tenir molta pressió, de totes bandes, no precisament de la CUP, no? Sinó de totes bandes, bueno, doncs amb aquest excés de paternalisme que també existeix polític, tothom ens deia què havia de fer, i jo crec que ajuda molt més la crítica sempre que la FALAC, és a dir, que tu escoltes molt el que diuen, però jo crec que aquí hi ha hagut un excés d'emocionalització del procés. No? Hi havia gent que després de la declaració pensava que ja eren lliures, i a aquest país per ser lliures encara li queda un bon tros de camí i no serà fàcil. No? I quan arribin les primeres estossegades de l'estat espanyol, a veure quan s'aguanten. No? A veure quan s'aguanten d'Unió, quan s'aguanten de Convergència i quan s'aguanten d'altres espais polítics o socials. Surs, com tot, amb contradiccions, fas el que has de fer, perquè nosaltres ens dèiem un espai col·lectiu i això sí que ho teníem claríssim, vull dir, estàvem molt tranquils votant el que votàvem, però l'endemà, molt malauradament, a les 12 del migdia, jo no és que estava tranquil, és que estava tranquil·líssim, perquè vaig posar a Catalunya Ràdio i vaig sentir el portaveu del govern, Francesc Homs, dient el referèndum serà no vinculant. I aleshores dius, escolta, a què estem jugant? Acabes de votar una declaració dient que som un societat polític sobirà i ara em dius que la famosa consulta no serà vinculant. Aleshores, què estem fent? No? Què estem fent? Aleshores, i aquí és quan vam començar a tenir la sensació de dir... Tenen fulla de ruta, no tenen fulla de ruta, saben que estan... Sí que tenen una fulla de ruta, eh? Vull dir, hi ha coses que estan clares, que estan internacionalitzant el procés, que estan parlant molt amb Alemanya, que estan parlant molt amb el Departament d'Estat, no? Nord-americà, i no ho dic com una teoria de la conspiració, sinó que és... ho han dit així des de la Diada, que calia internacionalitzar la causa catalana, i això és que ha de ser així, perquè al davant no tens un Parlament britànic com té Escòcia, no? Sinó que tens doncs, un estat espanyol que encara m'agrada els segles, no? Doncs perviu en la cultura de la Inquisició i a Torquemada i de la negació permanent, de ser incapaç de reconèixer l'altre, no? I ser incapaç de respectar a l'altre. No? Per tant, nosaltres diem que la CUP està entre cometes, entre moltes cometes, tranquil·la, perquè passi el que passi, la CUP seguirà lluitant, no? per un projecte polític que és col·lectiu. Pot haver-hi consulta? Pot haver-hi consulta, però també pot no haver-hi consulta. No només perquè la prohibeixin, que la prohibiran, sinó perquè algun, no? Si li posen 10.000 milions sobre la taula i deriven un pacte fiscal, feia la pel·lícula. Polònia, a vegades, la realitat, la ficció supera la realitat. I a mi no m'agrada mai l'expressió, però la puta i la Ramoneta està desenterrada fa temps. És que mai l'han enterrat. L'han posat allà en segon plànol i ja està. No sé. I el relat diu que fa 3 mesos i mig el president Mas viatjava a Madrid el 19 de setembre a negociar el pacte fiscal. I 3 mesos en la història d'un poble no és res. I si analitzes els 34 anys de la política de Convergència, doncs és la que és. Bueno, m'he enrotllat molt, però més o menys així és. I ja està. I l'altra, per fer autocrítica també, és que cal ser crític
ha sigut molt fàcil d'explicar-ho entre nosaltres, no? I ha sigut més difícil explicar-ho portes en fora. I jo crec que aquí la CUP ha de fer un esforç addicional, no? De pedagogia política, perquè penso que la CUP el que aporta avui al panorama polític és la política en el sentit més noble de l'acció col·lectiva per comprometre't amb la teva societat, és fer pedagogia i explicar-ho bé, perquè hi ha molta gent que no ho entén, que encara no ho entén i que també és polièdric el votant de la CUP. Jo he anat al Baix Llobregat i he parlat amb votants de la CUP, no? Que estaven encantats, no? En que no haguéssim entrat en el corus de l'esperança del Parlament ni en aquesta missa, no? On estaven convidats a, no? Com a monaguillos, per comentar una expressió. I altres, en altres sectors comarcals, doncs de, no? On la catalanitat té més presència, que no ho entenien de cap de les maneres, que ens deia, sí, el discurs està claríssim, amb el mateix que va dir el Quim, però haver votat tres a favor. I hagués sigut més fàcil explicar-ho portes en fora, no? Hauria generat més tensions a dins, possiblement, però aquesta és la història de... Perquè està clar que la CUP ho ha decidit ella mateixa, no? I ha sigut fidel al seu projecte polític, perquè si hagués de votar la declaració d'iniciativa Esquerra i Convergència, no? Doncs que no s'hagués presentat a les eleccions, votem iniciativa Esquerra i Convergència i ja està. Però precisament ens hem presentat amb un programa polític que tenia tres eixos fonamentals, o quatre, no? Que era crisi econòmica, crisi democràtica i Països Catalans. Per tant, ha sigut fidel al seu projecte polític i aquí sí que no ha enganyat ningú. Sí, ho hauria enganyat segurament si hagués fet altres coses, però amb això ha sigut profundament coherent amb el que porta reivindicant no el 25 de novembre, sinó fa molts, molts, molts anys. Tot, no? Ja és més per l'esquerra independentista. Penseu que l'esquerra independentista, la CUP, ha de ser la finalitat de l'esquerra independentista? No. No. Jo penso que, bueno, és la meva opinió personal, eh? No, no, que no... De les organitzacions i és que, no sé, com és que va tant de mitjans de comunicació i esteu a l'abast de tots, saps? Hi ha el debat polític i hi ha el debat mediàtic, eh? Jo en el polític penso que no, penso que el projecte d'unitat popular i de construir finalment la plena democràcia política, social, econòmica, cultural, als Països Catalans al segle XXI, enmig de la Unió Europea, és un projecte polític i social que va molt més enllà de l'acció electoral o institucional. És a dir, el que s'ha d'activar, el que ha de ser remogut és tot, començant per la cultura. La derrota que tenim és d'idees, és de valors i és de cultura dominant. I, per tant, és un instrument. I, jo crec que és l'aposta estratègica de l'esquerra independentista en l'àmbit municipalista i ara, no? En un dels parlaments dels països catalans. I la resta és fer una mica en un moment de crisi, que ningú sap com seran les sortides, doncs és seguir treballant i desbrossant. Jo penso, ja és personal, no és que si ens hem de sortir per vies més justes, més inclusives, més solidàries, més democràtiques, segurament la democràcia que vindrà, que està arribant i que fa temps que es cova, no? arran de municipi, serà una cohabitació de tres democràcies: la democràcia directa, no? Comunitària, la democràcia participativa, en àmbits de sectors estratègics, doncs de residus, del que sigui, i certa la democràcia representativa. No? I serà una democràcia, i les tres formes de democràcia que cohabitaran segurament tindran tensions entre elles. I aquí s'hi ha d'arribar a la unitat popular. Doncs la via institucional és una, que avui hem de tenir en compte, jo penso que és important, però és molt més important tres potes més, penso, la desobediència civil, la mobilització popular, no entesa només com a demani en mani, sinó com a, sobretot, com a construcció d'alternatives, no? I quan diem que som un model postcapitalista, jo penso que aquests 10 anys contra el silenci i en silenci, el que s'han construït són moltíssimes alternatives quotidianes i concretes, perquè el territori més alliberat que tenim avui per construir uns altres països catalans possibles és la nostra vida quotidiana. De fet, és l'únic territori on poder demostrar que les coses són diferents. I donant-li més voltes que el 29, si vols, que és el tramvia que donava la volta a Barcelona, segurament és una gossadia igual, però
el dia que siguem lliures, per dir-ho així, a mi la meva vida quotidiana, o una part important de la meva quotidiana, de la meva vida quotidiana, no canviaran gaires coses, no? Perquè jo ja intento viure amb una cosa que és impossible, que és ser coherent, perquè és una cosa que mai arribes, però jo abans d'aquest accident històric, no? La part personal, doncs, treballava en una cooperativa on el treball es gestionava democràticament, on participàvem, no? Veníem de l'autogestió cooperativa amb una tradició fortíssima al moviment obrer dels països catalans, on fa 10 anys que generem beneficis en aquesta cooperativa, al final som una empresa, però aquests beneficis sempre retornen a la societat. No? No ens desquedem nosaltres, trenquem la mercantilització de l'economia i per tant doncs, consumeixo a través de cooperatives de consum agroecològic que estan salvant la nostra pagesia i no passo ni pel Mercadona, ni pel Caprabo, ni per aquestes grans cadenes d'intermediació que estan arruïnant la nostra sobirania alimentària, no estic a Endesa, estic a una cooperativa que es diu Som Energia, que em proveeix d'energia a casa, d'energia neta, i accepta coses quan hi ha règim de monopoli com la telefonia, l'automoció, no? Utilitzo transport públic, per tant intento, no? Intentem, perquè no sóc jo, són moltíssimes persones, i dirà, clar que serem molt més diferents, el que canviarà serà el context, no? Una societat inclusiva, on no hi haurà pobresa, on hi haurà desigualtat en l'accés a la salut, a l'educació, a la cultura, doncs s'haurà reduït el, bueno, jo espero que absolutament, no? Però bueno, jo penso que això, que la via institucional torna a la prou. I l'altra, perdona, l'altra perquè em deies que era la mediàtica, jo penso que això també, durant 20 anys, tenim un antídot, que és que durant 20 anys no han fet res més que insultar-nos. Fa 20 anys a la Vila de Gràcia deies que eres independentista i t'insultaven. I eres, no?, una cosa rareta, no? I els primers insubmissos que ens van negar en el servei militar, que eren 8, després van ser 40.000, ens deien maricones, ens ho deien així. I ens deien insolidaris, no? I ens deien que érem uns utòpics. Bueno, va trigar a caure la lleva militar obligatòria, no? Doncs 10 anys, i va costar 500 anys de presó a 250 companys insubmisos, no? Però va caure. No? I aleshores jo crec que amb la gestió mediàtica el que hem de fer és, jo crec que afortunadament amb 20 anys de criminalització, a vegades desviaixos mediàtics, sabem perfectament com funciona el sistema de senyals de mitjans de comunicació. Per tant, allà anem amb prudència, no? I a intentar autodefensar-nos. Jo, ningú espera que La Vanguardia, malgrat ho ha fet, no? No? Ens ha ficat un semàfor verd en el seu dia i tots han dit, mare meva, sí que ho estan fent malament, no? Perquè li posin un semàfor verd a la CUP, és que la cosa ja està fatal, no? Però confiem en les nostres pròpies forces i en aquests països catalans nostres també, contra aquest règim de la llei del silenci, de la confusió permanent entre informació i propaganda i ordres a vegades, no? Que et donen els mitjans de comunicació de com has de pensar i com t'has de comportar, hem generat els nostres propis mitjans. Però sí que hi ha un risc, que és reconèixer com el sistema, per dir-ho així, assimila les coses, no? Les domestica i les copta, no? I t'intenta modular i t'intenta influir, i això ja està passant. Va passar amb la creació de sobirania. Gent que volia, no? Obertament volia dir què havia de fer la CUP, no? I que pretenia allí sonar des de la seva atalaia o des de la seva torre de Babel. Per tant, aquí confia en les pròpies, en tots els sentits confia en les pròpies forces. I sí que hi ha un risc de que aquí, bueno, portem, sí, des del 13 d'octubre, t'ho dic com a anècdota quotidiana, jo porto 5 mesos dient que no sóc el líder de la CUP i encara avui sóc el líder de la CUP. O sigui, ni ho entenen ni ho volen entendre, no? I encara vas demà a una entrevista i et diuen el líder de la CUP, no? I jo no sóc el líder de la CUP, no. Jo allà parlo, aquí podria estar doncs qualsevol companya, la Núria de Tortosa o la Mariona de Campdevànol o el Guilla de Borredà, és igual, estarien explicant el mateix que estic explicant jo, no? I són incapaços perquè encara estan en l'antic règim, per dir-ho així, perquè no entenen les noves formes de fer política, la democràcia més comunitària, l'enxarxament col·lectiu, l'empoderament també col·lectiu i la força anònima de la gent, que al final és el que li dona, és la benzina de la CUP. La CUP té una sort en l'actual crisi, que és que el seu capital és humà, són 1.500 activistes. I és el tresor que té la CUP, perquè avui pensar en 1.500 persones activament compromeses, no?, en tot allò que implica el municipi on viuen, no?, doncs jo penso que és una bona notícia per al país, voldria que fossin moltes més, però per començar no està malament. Per tant, trencar la lògica mediàtica serà molt complicada i ara estem començant a habilitar mecanismes, no?
un mes que segurament, doncs, quan acabi aquest mes, ho farem tot rotatori, no? I, és, no? I deslideritzar la CUP, per dir-ho així, no? Però serà difícil. Serà difícil perquè pels grans mitjans de comunicació la política l'han reduït a la mínima expressió, que és el Parlament. I la política és el Parlament, i això és mentida, perquè política és tot, no? I política és tot el que fas a la vida, pràcticament. No, jo et diria que no i et diria que sí. O sigui, no de forma clara, no de forma clara, dir no pots fer això o hauries de fer això. I l'altre és per la via subtil, no? De l'abraçada de l'os, que et surti el Duran Lleida i, no? I et posi, digui, oh, que interessant això que diuen aquests nois. Per tant, amb mecanismes de cooptació molt subtil. Hi ha una qüestió així per fer la paradoxa, no? Jo recordo que quan vam fer el primer discurs tothom pensava que entraríem allà, doncs, que érem uns punquis de base, que ho som, jo em reivindico com a punqui de base, ho he sigut molts anys de la meva vida i per tant penso estar tota la vida dient que jo soc un punqui de base dels carrers de Gràcia i que pensaven que entraríem allà com uns estralers, no? I doncs deia, oi, que educats, no? Ui, si han llegit Sèneca, no? Ui, si ha citat un filòsof, no? I eren gràcies, no? I aleshores et dones compte que dius, que tu deies, bueno, serem elegants en les formes, no? I molt contundents en el contingut, perquè si no sempre t'enxampen per les formes, no? Diuen, aquests no saben parlar, tal no sé què, i ja estan insultant. I resulta que ha acabat passant la contrària, però el mateix. Perquè s'ha quedat en les formes, de dir, oi, que educats que són, i tal, no sé què, si saben dir hola i aquestes coses, però ningú ha dit la crítica profunda al capitalisme, que hem dit que el país està governat, perquè està governat per lladres i pirates, no? També són formes de dulcificar i de dir, i semblem, el que hi ha hagut és, el que està claríssim és, un sobreaccés de paternalisme que es pervera. Entres allà i tothom et mira allà com dient, mira el noi, no? Mira aquests tres nois, que macos, no? I és el copet a l'esquena, I la imatge aquesta, si vols, del Pujol, que té la seva història, per altres coses, perquè al Jordi Pujol li vam demanar l'opinió pel llibre com a periodista i per tant, no? A vegades la imatge també, la foto és una foto i el relat és molt més en moviment i ja està, però aquella imatge de Romeo i Julieta, no? Doncs venia a significar, dir, bueno, acabareu a la Casa Gran, no? I això sí, doncs, sí, que t'agafi l'Oriol Pujol i et faci així, et digui, coopero, no? I les manos quietes, saps? I que et digui, ja saps que això és casa teva, no? I tu li diguis, sí, vindré a passar la ITV del meu cotxe quan vulgui, no? I, no? Aleshores, és... Però hi seguia aquest accés, però molt bones, no? Tot és, però això, una mica de Foucault, de les dinàmiques de poder, de com és el poder de pervers i de sublim, a vegades les fórmules de, no? De com t'anul·len, no? S'ha de tenir com a antídot, i això jo penso que sí que ha passat. Però jo penso que per ara, també jo penso que s'acabarà, eh? L'altre dia també es va començar a acabar, quan a la votació del Xavier Crespo a la presidència de la Comissió d'Economia, Xavier Crespo, alcalde de Lloret, en investigació per les seves connexions provades, unes i altres per provar amb la màfia russa, doncs vam ser els únics, que vam votar en contra de la seva presidència. Aquests, els simpàtics de la CUP, ja es va començar a acabar la broma, no? Aquests vindran, i jo espero i desitjo, eh? Espero i desitjo que s'acabi la broma aviat i que podem discutir de política sense aquest context de que simpàtics que són. I ja està, i també hi ha punt aquest de paternalisme, sí que es veu, eh? I en algun punt tampoc és... No és un paternalisme que, bueno, que hi ha gent que t'ho veu també amb inquietud en positiu, dient, hòstia, aquests que... No? Porten raó, no? En el fons, al final, el futur, si ha de ser millor, no seran ells potser qui el facin, però va per la línia, no? Ha d'haver-hi un altre model socioeconòmic, això avui és una veritat, no? Com un temple, més que una realitat. La democràcia, si seguim per aquí, s'acaba i es buida de contingut i es degrada. I en l'àmbit nacional, o sigui, o sortim més lliures o sortim més esclaus, eh? O sigui, aquí això és dialèctica marxista pura, o sigui, o sortim amb un pas endavant o sortim amb un pas endarrere.
i quedar-se al mateix lloc ja és un pas endarrere. O sigui, si després de 34 anys de transició no som capaços, no, de moure el que va planificar el poder militar i polític franquista i sortir de la trampa, doncs el que ens espera és una altra llarga recessió i una altra llarga dècada de retrocessos. I res, i l'altre ens ho prenem amb un... jo voldria anar amb escafandre cada dia allà, eh? Amb escafandre virtual, però com una escola d'aprenentatge també, no? De com som. També ens va passar a les municipals, hi ha molta gent, mai m'ha de molt bé fer les entrevistes, perquè molta gent que era regidora, de com ho havien viscut, no? I com ho viuen. I també et dones compte que el Parlament regna però no governa, no? O sigui, que les decisions polítiques claus que conformen les desigualtats socials als Països Catalans no es decideix en el Parlament de Catalunya. Allò és pura rutina, pura litúrgia, no? I pura missa. És el temple de la democràcia, però com a mita, com a fe. I decideix més la Caixa, i decideix més el Banc de Sabadell, i decideix més altres poders fàctics, no? Que cada dia modulen, no? El nostre país i per on anirà. I el quart cinturó, doncs podem dir que l'ha decidit el Parlament, però qui l'ha decidit és l'European Roundtable of Industrialists, que és qui defineix els eixos fonamentals de transport marítim, ferroviari, per carretera, de les grans mercaderies. És una bona escola, per aprendre. Això sí, cada dia te n'emportes una de nova. Ells van enterar que hi havia el dijous quatre contactes blindats, estàvem amb els sindicats de TV3 i de l'Star System de la comunicació, no fa falta que digui nom, ja se'ls podeu imaginar, doncs hi ha 8 contractes blindats amb clàusula de confidencialitat. És a dir, ningú sap què cobra els cheerleaders de l'espai televisiu. I algun cobra 900.000 euros l'any, 3.000 euros al dia. Però això no es pot saber. Això no es pot saber. Estàs parlant de la TV3? Estic parlant de la corporació, sí? De la ràdio i la televisió pública catalanes. Hi ha alguns molt estimats, eh? Aleshores, estem dient cimera contra la corrupció, però tenim 200 alts càrrecs a la corporació de TV3 que ningú sap què cobren. 200 alts càrrecs fora de conveni. I a TMB, que és Transports Metropolitans de Barcelona, hi ha 602 persones fora de conveni. I no són tots els directius, però hi ha gent que cobra més a TMB que el president del govern. I és una empresa pública. Aleshores, comencem. Clar, quan tu dius això, no? La setmana que ve tenim reunió amb el president de TMB, anem com a diputats, i diem, volem saber els 602 salaris, o t'ho fem per pregunta parlamentària. Ah, no, i així protegeix la llei, eh? No, això està afirmat que són confidencials. I bueno, doncs ja canviarem la llei, no? Sí, és... et dones compte, ens quedem curts, no? Hi ha la frase que hi ha en castellà que és... piensa mal i te quedaràs corto i vale, però piensa més i te quedaràs cortíssim, no? I aleshores ja, o sigui, si penses malament et quedes curt, però si penses més ja... És una experiència que, com amb els moviments socials, des de la directa sempre l'hem tingut. A vegades a la directa fa 3 anys, 4 anys fèiem algunes portades, doncs, de corrupció policial, un cas molt concret dels Mossos d'Esquadra, la pitjor trama de corrupció policial, i vam fer un titular que en aquella nit vam dir, acabem ajutjats, no? Ajutjats, ens estem passant, no? De llestos i d'estúpids al mateix temps, però bueno, tira, ja cauran les hòsties. Hòstia, quan vam tenir el sumari judicial, allò no era ni l'1% el que havíem dit nosaltres. I amb el cas Palau Millet igual. Vam presentar com a acusació popular i vam dir, aquesta persona s'ha mangat 35 milions d'euros de les arques públiques, i després ens presentem i et trobes, doncs, ja ho sabeu, doncs, els 600.000 euros per Convergència, et trobes les comissions de Ferrovial, et trobes les obres de la Ciutat de la Justícia i una xarxa, no? De pagaments, no? I nosaltres érem uns ingenus, no? I al final això, tens aquesta sensació, home, el perill és l'ombra de la sospita, no? Que al final pots sospitar de tot i nosaltres no diem això. Jo poso la mà per milers i milers de regidors dels Països Catalans que estan fent, no? Que intenten fer la seva feina, estic convençut. Però això, que jo penso que ens quedem curts i que realment quan la CUP ha dit col·lectivament que hi ha un règim i hi ha un sistema que està en crisi i que la corrupció no és del sistema, és el sistema mateix, és perquè és així. Estic convençut que el senyor Lloret, quan se'n va amb un viatge privat, familiar, amb tota la seva família, al costat... A mi em ve un senyor rus, com a càrrec públic electe, si ho fos, no? Bueno, ho soc, però dic municipal. I em ve un senyor i em diu, vaig a posar 56 milions d'euros a Lloret.
jo el primer que faig és trucar als Mossos. Jo, em veu un rus que es diu Petrov, em diu 56 milions d'euros, i el primer que truco és algú i diria, escolti, un tal Petrov, què és? No? Perquè, clar, i te'n vas amb la seva família, i jo crec que ell no se'n va amb la seva família a un aeroport que agafa el bitllet i se'n va amb ella pensant que està fent una malifeta. Ell està convençut que està fent el millor per Lloret. Perquè el problema és de cultura política. És que la gent, i la gent fa prebendes i fa i ajuda el seu i de seguida canvia un per l'altre i tot això, perquè pensen que és la forma de fer. I és una forma de fer que s'ha d'acabar. Perquè és una forma que al final remet a la plutocràcia i al nepotisme. No? I això amb l'esquerra també ha passat molt. Amb l'esquerra ha passat moltíssim. O sigui, som capaços de veure els errors dels altres, però mai som capaços de veure els propis errors que al final ens condemnen a la pròpia autoliquidació, no? Perquè al final a nosaltres ens agradaria que aquella vella dita llatinoamericana que diu que el poder és com un violí, no? Que s'agafa amb l'esquerra i es toca amb la dreta, doncs que no es torni a repetir. M'enrotllo molt, talleu-me quan vulgueu, que estem en època de retallades, vull dir que no... Sí, també ho hem dit això, que nosaltres no ens hem inventat res. Som simplement els vells somnis dels nostres avis i les nostres àvies que han tornat a la palestra. No ens hem inventat res. O sigui, és la permanència i la pervivència dels vells somnis de llibertat i de justícia d'aquest poble. És que si un sant tornem-hi, adequat al segle XXI, amb noves formes de dominació econòmica, cultural i social, però al final és el testimoni, allò que hem heretat, la memòria d'un futur anterior, i per tant és la nostra responsabilitat personal i col·lectiva, agafar aquest testimoni i intentar passar-lo als que vindran en millors condicions de les que les hem rebut. No? Però en fi, els tenim rodejats, eh? Estem dissimulant una temporadeta i ja... Què els diries als que creuen que encara no és hora de presentar-se al País Valencià al municipalisme combatiu? Què els hi diria? Bueno, primer, metodològicament, els escoltaria, a veure quins són els seus arguments. I l'altre que els diria, que és com ho penso jo, que això ho decidirà el propi territori, de fet. A Barxeta i a Jacup ja s'han presentat les últimes dues eleccions i per tant penso que des del punt de vista de les noves formes de fer política, també de l'aprofundiment democràtic, penso que el que deia abans, ho he dit abans, que el creixement de les CUP sigui de baix a dalt, no? No sigui de dalt a baix, sinó sigui allà, o sigui, hi ha CUPs on la gent vol que hi hagi CUPs. I jo penso que la pregunta concreta respondria, fa molts anys, no? Fa molts anys que és l'hora que el municipalisme combatiu es presenti arreu, perquè més encara quan el cicle immobiliari, per dir-ho així, té en aquesta costa estimada i destrossada del País Valencià la seva màxima expressió, doncs fa molt temps. I si hi hagués hagut municipalisme alternatiu, transformador, combatiu, doncs segurament hi hauria menys camps de golf, menys urbanitzacions i més horta. No? I aquest és el nostre drama, perquè s'ha és així. O sigui, no és que ha d'arribar, és que fa molts anys, no? que no hauria d'haver marxat, perquè, no? Perquè la transició també, aquí va ser segurament, és opinió personal, però la transició política, la falsedat o el frau de la transició política de la dictadura a la democràcia, on va ser més dura a l'estat espanyol va ser a Navarra i al País Valencià. És on va ser raó d'estat i política d'estat i es va utilitzar tot, no? Perquè no s'avancés cap a la plena llibertat i cap a totes aquelles aspiracions socials que tots els partits de l'oposició que després van governar havien firmat en el seu moment. No? Alguns també parlaven de Països Catalans. Però bueno, és la Constitució espanyola qui prohibeix explícitament la lliure federació de comunitats autònomes. Una prohibició que es va fer única i exclusivament pensant en els Països Catalans. Perquè tothom diu, no, això es deia per Navarra. Mentida. Navarra té la disposició adicional quarta i els furs propis. Quan el poder militar, i això darrere de Miñón ho sap, en sap un bon tros, li arriba que s'ha de posar l'article 8, per suposat, no? Que és l'exèrcit gran de la pàtria, que no es poden federar com comunitats autònomes, és perquè s'està pensant, el poder franquista està pensant en un subjecte cultural, històric, social, que són els Països Catalans. I l'altre també li podries dir que mai estar, no? Si la dita és bona, i en aquest cas, més que la dita, la lluita penso que és la més necessària i la més imprescindible. Però jo penso també que amb el temps de 30 anys de desculturització, de desconnexió programada, políticament programada per centres de poder, de desvincular-nos com a territoris comuns que som de Països Catalans, penso que, clar, que has de refer tot el desfet, no?
i que penso que són els territoris mateixos, no? Igual que lo mateix, la mateixa lògica que apliquem al municipalisme, no? Al Principat, que com s'ha fet des del respecte, des de l'autonomia de cada territori, de cada municipi, de cada poble, també s'ha de fer així. Vull dir, ha de ser sols el poble salva el poble i per tant els processos d'autoorganització han de néixer de la mateixa gent al mateix territori, si no, no acostumen a valdre la pena. Sobretot des del vostre vot que ningú vol entendre, vot crític en la declaració de sobirania, que diuen que ja estan els torracollons de la CUP, que en un principi feien gràcia i que ja, ja no. Un poc que els diries, que es contestaria. Després, el tema de si les institucions encara serveixen per alguna cosa, perquè al final veus un joc de titelles en uns bancs que controlen a l'FMI, que controlen a Merkel, que controlen a l'Ora Rajoy i que després arriba al Parlament i es pot fer poc. I en tercer lloc, la diferència que hi ha entre Catalunya, jo estic estudiant a la UAB en Barcelona i no té res a veure el País Valencià en Catalunya i estic allí flipant en tot, vull dir, vaig anar a l'11 de setembre, espectacular, i tira mirant les notícies del País Valencià, més un piló de Fórmula 1 està en l'aeroport sense avions de Yayo Fabra corrent per allí. No sé, és un poc desesperant. Sí, sí. Sí, i tant. La primera, del... Sí, crític, quina era la pregunta? No, molta gent que està opinant, doncs, sí. Potser no serien votant. No, nosaltres els perfils, o sigui, jo rebo 2.100 correus la nit del 22 i el 23, no? A instàncies d'una carta que remet l'Assemblea Nacional Catalana, no? Que ens diu que cometrem un frau sagnant als morts del 1714, si no votem que sí, m'estalvio cap comentari, no el vam fer, no vam voler entrar amb el debat. És la reflexió d'abans, que s'està emocionalitzant el procés i el que cal és racionalitzar-lo i ser autoconscients d'on som. Però sí que és veritat que, clar, hi ha una majoria sociopolítica que s'ha expressat en la votació del Parlament, aquests 84 vots, més un de la CUP, 85, que és la gent que s'han fet crítiques, sobretot per les xarxes socials, tots els perfils de crítica i gent de Convergència i d'Esquerra, i en menor mesura d'Iniciativa, però fonamentalment és aquest sobiranisme transversal, que a vegades ha sigut transversal, que arriba al ridícul. O sigui, el nacionalisme és una cosa que pot ser alliberadora i pot ser profundament virulenta. El nazifeixisme és, no?, la hipèrbole del nacionalisme portat, pues, a un discurs de nacionalisme gran imperi i acaba com acaba, amb el pitjor del segle XX, que és el feixisme. Ahir hi ha un tuit, no?, de Salvador Cardús dient que la corrupció a Catalunya és culpa de l'espanyolització de la política catalana. Dius, vinga, home, quan toquis els pebrots, no? O sigui, i tu ets sociòleg? I tu ets analista polític? Sí, és un discurs de passo que t'emboli. No? Aleshores, aquí aquella també és una cosa que m'he oblidat abans de dir, i sobre, gràcies per la pregunta, que és, entre el 22 i el 23 es va invocar moltíssim una cosa, que és l'Assemblea de Catalunya i la transició. I ens van dir, vale, molt bé, el Quim també ho va dir, parlem de l'Assemblea de Catalunya. Com va acabar l'Assemblea de Catalunya? Qui se la va carregar? On estan els quatre punts? Que eren els quatre punts fonamentals de la vida antifranquista i que mai es va complir ni un sol dels quatre punts. O sigui, tant no es van complir ni mai es van respectar per aquells que controlaven el procés, no? Que el programa polític de la primera CUP d'Arbúcies del 1978 és els quatre punts de l'Assemblea de Catalunya, a les municipals, vull dir, era inaplicable, van guanyar, però era inaplicable, no? I això és important. I ells parlen de transició, i nosaltres hem dit, les transicions, l'última va acabar com va acabar. No? I aleshores, també aquí hi ha una persona que sempre parla de la mare i el 77, i diu 77, 77, 77, un milió de persones, i mireu l'any següent on estàvem, el 78. Una constitució borbònica que negava tot el que volíem haver volgut. Per tant, alguns parlen de transició i nosaltres parlem de ruptura democràtica. Però no cal que anem a trencar-ho tot, sinó recuperar fins i tot els discursos d'aleshores. Vull dir que el gran projecte de desconnexió amb el franquisme, de superació del franquisme, era la ruptura democràtica en tots els termes. No? I ruptura significava, doncs, que el poder franquista va continuar intacte, del 78 al 70, del 78, el judicial, el mediàtic, l'econòmic, etc. L'altre és, per què serveixen les institucions? Si serveixen per alguna cosa, sí, per obeir els mercats en aquests moments. Vull dir, són, no? Són la millor corretja de transmissió dels plans de política econòmica dels mercats. I això és així.
ens agradi més o menys. I l'economia és un territori en disputa, i més val saber que venim de la derrota, que no hi ha alternatives, no? Això, que el que hi havia al mig, no? Que és una mica la història del PSC, segurament, no sé si del PSPB, però també del PSOE, l'esfondrament, no? D'aquest projecte a mínims històrics és l'enfonsament de la transició, però és l'enfonsament també del projecte socialdemòcrata, no? Que al final ha acabat, en el cas europeu, sent el gran gestor del model, del model neoliberal, amb matisos, perquè aquí també a vegades anar amb el pinzell gruixut és delicat. I l'última, no entenc la meva lletra, ah sí, em passa molt sovint últimament, el tema de la, jo crec, quan deia el respecte als cicles polítics de cada territori dels Països Catalans, era precisament per això, perquè han sigut cicles polítics molt diferents, cicles que han derivat en cultures polítiques diferents, segurament, i no és el mateix, hi ha la mateixa corrupció al País Valencià, que les Illes Balears, o sigui, són diferents, és la mateixa i és diferent, perquè cada país, no? O sigui, cada territori, cada territori dels Països Catalans té el seu model de corrupció associat al seu model econòmic, no? En el cas del País Valencià, doncs va ser el totxo immobiliari, segurament, entre altres. En el cas del Principat també, però també vinculat a un cicle de negoci econòmic, d'internacionalització de l'economia, que també comporta altres formes de corrupció, i per tant segurament calen respostes específiques a cada, no? A cada realitat concreta, no? I per mi continua sent tot, no? Des de la unitat i la pluralitat, però que tot continua sent països catalans. I és veritat que hi ha una cosa que dius, que és que, per exemple, a Barcelona, des de principis dels 90 i abans també, ha sigut un planter molt, molt interessant, de que fora dels grans focus de la democràcia hi havia els mistos, aquests de l'Ovidi, que s'han d'encendre els mistos, no? Fan de la nit un immens dia, que estaven fent democràcia real, no? Vull dir, que estaven construint comunitat, que estaven construint vincle social, i som un país que s'intenta amagar la història silenciada. O sigui, ara ens pugen els impostos de tot, però fa 15 anys, ahir quan baixàvem en cotxe ho recordàvem, o ahir sopant, no me'n recordo, doncs, va haver una guerra de l'aigua a Barcelona duríssima. Una guerra de l'aigua que és que ens pujaven, no? Els impostos sobre l'aigua en un moment de crisi econòmica, era la crisi postolímpica, i van començar 5 veïns dient que no pagaven l'augment, que era bastant... es va anomenar la guerra de l'aigua, i al final hi havia 70.000 famílies en lluita que no pagaven la part de tarifa que era abusiva. Bueno, va durar tant la guerra de l'aigua que al final el compte corrent dels 6 veïns tenien 3.000 milions de pessetes no pagades. No? Perquè llavors tu pagaves a l'associació de veïns i deies, jo estic en lluita, estic en conflicte, jo és que no vulgui pagar, sinó que això és un abús, i es va guanyar parcialment, com totes les lluites que guanyes. Aleshores, jo penso que això és el que... i penso que al País Valencià també hi ha molts exemples de resistència. Aleshores, també a vegades ho hem dit molt des del Principat, fer cultura, fer contracultura a Barcelona és complicat per altres coses, perquè el que hi ha hagut és un gran contenidor sociovergent, no? Que pagava cultura, no? I quan pagues a vegades manes, perquè qui paga mana, i en canvi on hi ha hagut més resistència cultural fora de l'Estat i sense Estat, ha sigut el País Valencià. I o sigui, hi ha gran esforç cultural de veritat, o sigui, la resistència cultural s'ha donat al País Valencià, o a les Illes, no? És curiós. I l'altra és veritat que hi ha sociòlegs espanyols, generalistes polítics, no? Castellans, que diuen que realment on va haver-hi transició política de veritat, no? En la cultura política va ser en determinats espais urbans de Barcelona, profuns, al País Basc i en algunes zones de Madrid, i la resta de l'Estat, ha costat moltíssim, no? Que hi hagués una altra cultura política que no fos la passivitat, la politicisme i la del simplisme polític. Però ànims, no, jo crec que això els 80 a Barcelona, les nostres mamis sempre ens diuen que quan van perdre el referèndum de l'OTAN, que era l'última gran batalla de la transició, el dia següent, o sigui, es volien exiliar tots. De fet, uns quants se'n van anar a Nicaragua, no? Perquè no volien saber res d'aquest país de merda perquè te l'estimes i l'odies al mateix temps, no? I allò sí que era una travessada al desert, el 86, posat allà, i mira, al cap de 2 anys hi havia una vaga general, no? I l'any següent arribaven els insumisos, no? Que alguna cosa tenen a veure
amb la lluita antimilitarista i per la pau que significava la lluita contra l'OTAN. Per tant, jo crec que s'ha de veure tot com a procés i tot com a reconstrucció. I sempre hi ha una primera passa que és la que més costa. I que és on comença el llibre, que tampoc comença enlloc. Quan dic el 68 neix, l'esquerra és mentida, perquè el 68 ve d'alguna cosa, i ve dels fills, dels seus pares i les seves mares que han patit l'exili, la mort, l'afusellament i la cuneta de la dictadura franquista, i es refan d'aquell silenci i reconstrueixen un projecte, no? Doncs des de la catalanitat del 47 ja hi ha les primeres mostres de resistència a Barcelona, i els maquis, i de seguida hi ha el suc, el que va ser el gran pal de paller de la vida antifranquista. Després ja venen altres històries que serien més enrevessat discutir-ho, però que la situació sigui difícil, no? Més difícil ho tenien els nostres pares i els nostres avis, no? I avui no t'hi jugues, és veritat, eh? La societat de l'espectacle ha anat tan a la deriva i ens ha deconstruït tant com a persones lliures i autònomes, que abans et jugaves la vida, et jugaves la presó, et jugaves l'exili, i ara què et jugues? Un lloc de treball de 900 euros. Jo voldria fer una pregunta. Aviam, potser una mica conquista d'estiva, però és un dubte personal. Ara estem en un temps emocionant, fent els debats que he congelat al punt del territori. M'amoïna, però crec que és apassionant en el carrer este debat. El tema de l'incidència, no, bé, és part de la meva parada també, en aquesta història, però l'incidència que pugueu tindre en llocs on la Moira o bé ha estat esperant castigat i en els projectes de classe, i bàsicament, tant l'incidència que pugueu tindre en el País Valencià com l'explicació que pugueu fer en el principal, sobre això sí crític, en la mesura que no tenim una articulació del moviment cívic que donen lloc a una participació forta, i d'això entendràs les paradigmes que estan fent tan crítics en el procés d'Euskadi. En la mesura que no tenim aquesta incidència, aquesta societat, aquesta articulació, i esteu sent també molt qüestionats per aquesta dreta, Esquerra Democràtica, no sóc molt capaç d'explicar-ho molt bé, però a mi m'amoïna la poca incidència que podem tindre, perquè com a independentista encara estem molt limitats en la qüestió sindical, en la qüestió, sobretot a l'àrea metropolitana, penso, en el que som més on hi ha un conglomerat encara poc treballant. Ha pogut explicar-me? Sí, i tant, perfectament. Aleshores, jo diria que la primera, com a realitat, sí, la CUP està desbordada. O sigui, els resultats del 25N la desborden. Però jo diria que en sentit positiu. La desborden políticament i ara ha de respondre a una realitat molt més complexa, no? I molt més, tan complexa com el país. Per tant, ha d'articular, ha d'habilitar, i ja ho està fent, està debatent quins instruments col·lectius d'intervenció política, social i cultural decidits entre totes i tots, i ho farà al març. Nosaltres estem desbordats. O sigui, tres persones no poden atendre cada dia totes les peticions d'un país, i tenim 30 peticions cada dia de reunions d'una escola que tanca, d'un hospital, i ho hem de fer com podem. I ara estem, com sempre en la vida i en la lluita, en directe, sobre la marxa, no diria que improvisant, però fent-ho com podem i amb el material disponible. I està desbordada perquè el capital, o sigui, jo crec que el grau d'enfortiment de la CUP, no?, o d'afabliment, per mi, un dels barems, no l'únic, és aquest punt de 1.500 activistes socials, que és el patrimoni humà i polític de la CUP. Si dintre d'un any són 3.000, la CUP està més enfortida. I si dintre de 3 són 4.500, la CUP i el país estan més enfortits. I per mi aquest és el barem, és a dir, eixamplar les rengles de la resistència, per dir-ho així, i de la transformació social. Aquesta és, no?, vull dir, enfortir-nos com a projecte polític i dir-li a la gent el que també li estem dient, que no delegui en nosaltres. Nosaltres no canviarem, estem dient que ho canviem entre tots o no canviem aquest país. Per tant, ells diuen, la confiança la dipositem en vosaltres. Vull dir, és recíproc, vull dir, nosaltres tenim la confiança dipositada en la capacitat del nostre poble de construir una resposta col·lectiva i un projecte profund d'alliberament. I l'altre, que tens tota la raó, és com està l'antic cinturó roig, no?
que són, ha fet metàstasi la desigualtat, l'atur, l'exclusió, la xenofòbia, no? És complex, nosaltres també ho hem dit, que s'han fet coses molt malament, no? En el tros de dalt del país s'han fet coses molt malament, bueno, del mig, perquè dalt està la Catalunya Nord, però s'han fet coses molt, molt malament. Molt malament, i la desigualtat és, o sigui, jo crec que Felip Puig algun dia hauria de, no l'helicòpter, però hauria d'anar algun dia a Torre Baró, a Ciutat Meridiana, a Cornellà, a Sant Boi de Llobregat, a la perifèria de Tarragona, a Font de la Pólvora, a Girona, no? perquè allà és on està el país i els barris oblidats, no? I trinxats, la seva gent i el seu territori pel capitalisme senil, si voleu, no? Però allà és on està la CUP, la CUP a vegades també la gent... És veritat que la CUP és plural i hi ha una imatge... Fa 4 anys la CUP era una imatge idíl·lica, no era mal ocupa que entrem en container al Parlament, sinó que era el regidor d'un poble perdut als Pirineus, no? Que era, no? Que era pràcticament un convallà, no? que feia, no? Que feia cultureta i aquestes coses. Aleshores, són les dues coses, vull dir, és la barreja de les dues coses. Però la gran batalla política de la CUP és aquesta, és els barris populars. I a més, el vot, l'extracció del vot, és que la CUP és una realitat de l'àrea metropolitana urbana de Barcelona. És un tema més presència. Dels 126.000 vots, 90.000 són de Barcelona. I la part, per mi la part més interessant, més esperançadora i més emocionant en la part d'emoció política, però també en la part d'emoció col·lectiva, ha sigut la campanya al Cinturó Obrer, a l'antic Cinturó Obrer. I anar tan a Ripollet en assemblees de 200 persones, perquè més que actes polítics eren assemblees per explicar-nos, no?, com a projecte, i estar discutint amb treballadors de les successives, no?, onades d'agregacions migratòries, dient que votaran la CUP, discutint de països catalans, dient que no ho acaben de veure clar, que això mai ho havien sentit abans, que no ho havien sentit abans. Que no ho havien sentit abans és que hem fet malament la feina i hem de reconèixer les nostres limitacions, no?, i la nostra capacitat de no?, o incapacitats o impotències. Però jo crec que ja està la batalla per dues coses fonamentals, per la xenofòbia i pel racisme, perquè òbviament on peta, no?, és els barris empobrits, i també per la cultura de la por, perquè els 300.000, els 270.000 vots de Ciudadanos, no?, també són una expressió d'aquesta por a la llibertat, no?, d'aquesta por que des d'altres centres de poder, en aquest cas de Madrid i de la Caverna, s'atien contra el procés cap a la plena independència. I aquí qui pot donar la cara, no?, no és qui està empitjorant les condicions de vida retallant, sinó que són, no?, és la unitat popular i és l'esquerra independentista. No sé si responc més o menys. O sigui, l'altre dia Ciutat Meridiana, que és el barri més pobre de Barcelona, vam fer l'assemblea oberta el dimecres, van venir 60 persones, tothom deia que feia anys que no hi havia una assemblea política en aquell barri. És el barri proporcionalment que més ha votat la CUP. Fa 2 anys que se la coneix com Villa de Saucio, perquè és el lloc de Barcelona amb més desnonaments, no per any, sinó per dia. I ens deien que feia 4 anys que els partits polítics allà no existien, perquè com ja eren els últims de la fila i eren inexistents, ja n'hi anaven ni a fer campanya. I un mestre d'allà ens ho va dir. O sigui, el discurs central de la CUP és que sense aquests barris no hi ha país. I que el país també són aquests barris. Hi ha altres que en el procés emocional del sobiranisme, que tots volem anar cap a la llibertat i tots tenim pressa, doncs a vegades s'obliden de quin és el país real. I el país real és que des de fa 6 mesos els tranquil·litzants i els ansiolítics s'han triplicat a Barcelona el seu consum. I els suïcidis s'han multiplicat per 3. I alguns pensen que parlem de crisi perquè ens dona la gana, no, parlem de crisi perquè és la crisi de la nostra gent. I aquí és on està la batalla fonamental. Totes, la de les triples, la democràtica, la nacional de Països Catalans i la socioeconòmica. Sí? Pues bueno. Ara. Com ja va sent l'hora d'anar plegant, va tocar a la Toti i això, ja no hi ha més preguntes així a la vista, pues moltes gràcies per haver vingut a tots i fins una altra, a veure si hi ha alguna cosa d'ací també positiu. I estripar la baralla, diria-ho bé. Eh? I estripar la baralla.
Adéu.